Què tal, com esteu? La setmana passada va ser 1 de maig, el Dia del Treballador, i nosaltres hem volgut reflexionar sobre això i conèixer el passat que té Tarragona relacionant-lo amb el treball. Ho tenim tot a punt, i vosaltres, comencem! Als anys 50 comença la industrialització de Tarragona. Això fa que moltes persones d'arreu d'Espanya vinguin a la ciutat per buscar oportunitats i treballar. Per això, a poc es van anar formant alguns dels barris que coneixem avui dia. Primer van tenir problemes de subministrament, però es van anar solucionant. Precisament d'aquest passat tarragoní en volem parlar amb la Teresa Fortuny, secretària general de Pensionistes i Jubilats de Tarragona de Comissions Obreres. Molt bon dia. Bon dia tinguem. I també amb el Joan Llor, que el tenim per videotrucada, diguem-ho bé, que és secretari general de Tarragona d'UGT. Molt bon dia, Joan. Hola, bon dia a totes i a tots. Començarem amb tu, Joan, que és el que tenim més lluny. Podem dir que Tarragona és una ciutat obrera? Home, jo penso que la història ens ho diu, no? La vinguda de nova gent a la nostra ciutat, en aquest cas a Tarragona, per la industrialització, doncs dona aquest punt d'inflexió en el qual aquesta ciutat és quan creix, i creix per l'exterior, per començar a tindre, doncs, els treballadors i treballadores un entorn on viure, que de cop eren xaboles i barraques i després es transforma en barris, no? I això s'ha de tindre present. I s'ha de tindre present també tot el que hi ha hagut al darrere i la història de les mobilitzacions per aconseguir lluites, no? Tant lluites laborals com lluites socials, per aconseguir drets que eren bàsics de la ciutadania, i que ha sigut l'esforç de tot aquest col·lectiu de dones i homes que van dintre de fora i juntament amb la gent que es va incorporar d'aquí que anant aixecant aquesta ciutat, no? I això de vegades no es reconeix prou, i jo penso que els que fan les ciutats i els pobles són les persones. Ara en parlarem d'aquestes lluites, però Teresa, com ho veus? Veig exactament així. Jo vaig néixer l'any 1945, a l'any 59 vaig començar a treballar i hi havia dues indústries, diríem, una era la tabacalera i l'altra era el mundial, que doncs, totes dues indústries, que el mundial era tèxtil, era confecció, era tèxtil, no? I eren les dues indústries que ocupaven bastanta població de dones. No? L'altre, doncs, tot era serveis, dependentes, si havies de buscar feina, dependentes, si podies entrar en algun despatx, etc. I a partir del 59, que 60, que comença la Punta Vic, aquesta empresa que avui està en lluita, que després la fàbrica de camises Side and Sticker. Després podrem parlar d'aquest, sí. Perquè hem parlat amb algunes dones que van treballar en aquesta fàbrica. Sí. Sí, sí, pots continuar. No, dic, comencen aquestes fàbriques, i després hi ha el Song Helena, en acabat ja comença la construcció, construcció, ja anava la construcció, perquè, és clar, quan que venen persones es necessiten cases, i doncs hi ha tot un boom, la construcció, la indústria petroquímica, que comença a instal·lar-se, etcètera, i doncs es va convertint en una ciutat industrial. És clar, havent-hi la nuclear, a finals dels 60 a Vandellòs 1, que allí hi ha una lluita, sobre el 68 o així, hi ha una lluita, i doncs, havent-hi treballadors i treballadores, hi ha reivindicacions, i així s'avança. Com podríem dir que es desenvolupen aquestes lluites socials? Perquè entenc que, clar, al principi, el tema de drets dels treballadors, i això devia ser bastant baix, no, Teresa? A veure, de drets, molt pocs. Pensem, quan va ser el 90 aniversari de la República i després, doncs, del final de la guerra, m'agrada recordar unes frases, perquè mentre hi va haver el franquisme no hi havia Constitució, només hi havia el Fuero del Trabajo i el Fuero de los Españoles. I el Fuero del Trabajo, una de les perles que deia, era que es miraria que les jornades no fossin excessives, és a dir, s'oblida completament de les 8 hores aconseguides amb la vaga de la canadenca,
que se prohibiría el trabajo nocturno de mujeres y niños, que se liberaría a la mujer casada de la fábrica y el taller, y que cualquier interrupción individual o colectiva del trabajo seria considerado lesa pàtria. Uh-huh. Clar, això, mentre va durar el franquisme, veieu a què els enfrontàvem, no? I, a part dels morts que va haver, que, bueno, 700 i pico de persones fusellades a Tarragona, doncs jo vull recordar que a l'agost de 73 van morir en mans de la policia un treballador, Cipriano Martos, uh-huh, que el lligaven amb el frap. El juliol del 75, Diego Navarro Rico, en una assemblea de comissions obreres a l'Arbós, va disparar la Guàrdia Civil per digons, o bueno, el van portar a la Tecla sense treure'ls i van a la presó. Que toma desesperança de dolor, es va suïcidar, tenia tres criatures. I el març del 76, amb una mobilització que hi va haver els treballadors de lo que ara és la Repsol Química, quan ho construïen, es van solidaritzar amb els fets de Vitòria, que és Vitòria, que van matar quatre treballadors, les campanades a mort del Lluís Llach, es uh-huh, refereix a això. Aquests treballadors van parar, van baixar a peu a Tarragona, s'hi van anar afegint gent, hi va haver un enfrontament a la Rambla. Aquest noi es va ser embestit per la policia, va entrar en una escala, la policia al darrere, ell va saltar pel terrat i la policia va baixar per les escales. Aquesta mort tampoc. Vull dir, són morts en els anys 70 de gent obrera, que val la pena recordar. Ara, allà les lluites ja hi anirem, però penso que aquest principi ens situa, no? Uh-huh. A com estàvem. Uh-huh. És el cas, l'últim que comentaves és el cas NAFO, que segurament és el que més famós s'ha fet aquí a Tarragona en aquests últims anys. Sí, perquè més ha vingut gent de Vitòria i cada any s'ha aconseguit que es posés una placa allí a la porta, no a la porta, sinó davant, uh-huh, i que cada any se li faci un petit record. Uh-huh. No sé si aquesta gent, Joan, són demostracions d'aquestes lluites que ja començaven a bullir aquí a Tarragona. Sí, bueno, són les últimes, aquestes lluites que va portar tota aquesta nova inversió d'empreses en el qual hi havia molts pocs drets i es tenien que conquerir lluites, i la manera de conquerir lluites és lluitant-les, no? I la manera de conquerir drets és lluitant. Els drets es aconsegueixen lluitant i no hem d'esperar assentats a que vinguin, perquè si no ens els prenen. Per tant, la lluita sindical, la lluita obrera, sempre s'ha aconseguit els aspectes laborals, socials, a la societat, sortint a les places i als carrers i reivindicant, perquè els poderosos mai volen afluixar, no? Sempre tenen l'egoisme de voler més, no? Arribar a tota aquesta empresa al qual ha fet referència clar, tot això genera una sèrie de conflictes que al final, encara avui en dia, degut a l'esforç de tota aquesta gent que van lluitar en aquell moment, encara tenim algunes empreses com tot el sector petroquímic que tenen uns drets bastant consolidats i que ha sigut lluites que s'han fet constantment i que penso que hem de continuar en aquesta línia, no? si volem tindre drets laborals. Jo també volia fer un esment, també, a part del reconeixement que ha fet la Teresa, també a les dones. No? Les dones han quedat a vegades molt invisibilitzades en totes les lluites, i les dones són aquell element que sense elles no s'hauria pogut a vegades a conquerir molts drets, no? Perquè també han sigut valentes per sortir a lluitar els seus drets, com va ser el cas de la tabacalera o de la fàbrica aquestes de les camises, i també han donat suport pels drets socials, no? Per tindre elements al seu entorn on viuen, doncs per tindre uns caps, per tindre una biblioteca, per tindre aigua potable. Vull dir que hi ha hagut molts conflictes, no han sigut sols laborals, sinó també socials, en els quals les dones han tingut un paper important i a vegades no es reconeix prou aquesta labor, no? Uh-huh. Jo volia comentar que, arrel del que deia el company Joan, doncs que el fet de venir a aquesta indústria que necessitava molta mà d'obra de dones
aquí hi ha una gran incorporació de dones joves, dones que ja no tenien, no havien viscut els temps difícils de la postguerra, sinó que hi ha molta gent jove, la que entra a la Vic, a la fàbrica de camises i tot això. A part de que a la Tabacalera hi havia dones grans i hi havia dones joves, que també noves que entren, no? I per això a l'any 66 a la fàbrica de camises hi ha una vaga espontània perquè els hi modificaven els horaris. Exacte. I paren, perquè no hi havia manera, li diuen a un representant sindical que hi havia, que l'havia posat l'empresa, no? Com que no els en feien cas, paren, treuen els ploms, treuen la llum, i allí els diuen que elles, perquè simplement els modificaven l'horari, aquell horari els anava bé, d'això, l'endemà va vindre corrents el d'Alemanya, i van dir, bueno, que no l'hagan més, que no sé què, i van mantindre l'horari. Va haver un acomiadament, em sembla que al final van aconseguir incorporar-lo, però això en deien vagues salvatges, perquè de legals no es podien fer. Perquè estaven prohibides. Però... Exacte. Com va passar en acabat el 73 a la Tabacalera. A la Tabacalera també els hi feien una modificació de les condicions de treball. Van parar totes les dones. Van parar les dones. Perquè, és clar, els homes tenien més responsabilitat, contramestre, mecànic, no sé què, elles eren les que estaven al peu de màquina i van parar, es van tancar a la fàbrica, van tindre, a més, en tenim un document gràfic que està penjat a internet, que el recomano a tothom, i a part que aprofito per dir que la Tabacalera ha de ser un espai de memòria del que va suposar les dues grans lluites, la de l'any 73... que fins i tot hi havia preparat una església per quan les desallotgessin poder-se refugiar, perquè llavors al sortir ja sabem el que hi havia, no? Aquesta és una gran. La Son Galena, allí treballaven homes i dones, i també hi ha una... es paren amb una reivindicació que tenien, amb unes reivindicacions que tenien tota la raó, i ho van aconseguir tot. També tancades allà, vam haver d'anar a buscar gent, perquè sobretot a l'hora del desallotjament, doncs sabem el que passava, no? Hi havia la policia, hi havia el gerent doncs, dirigint-la, però a l'anar tota la gent cap allà a la porta, família, amics, de bona vista, doncs es va aconseguir que la policia no intervingués. I aquest és molt important. I dintre, doncs, de va haver la Loste, va haver la Raycon, va haver la Interflama, totes aquestes empreses hi treballaven dones. I la gran lluita a Bona Vista de boicot als autobusos, perquè els apujaven una pesseta, però una pesseta valien 4 i els posaven a 5. I aquella lluita va durar 2 mesos. Van vindre els especials de Logroño. Però és que aquella lluita no es va convertir només en la lluita per el tema de l'autobús, sinó que va ser reivindicar escoles, reivindicar el CAP, el Centre d'Assistència Sanitària, que havien d'anar a la Canonja, és a dir, els carrers. Va ser, com que cada vespre hi havia assemblees, que això es feien a les esglésies, no?, van haver detencions, el primer dia es van aconseguir treure dels furgons a la gent que detenien, però doncs, a la nit, el primer dia d'això, que algunes persones hi érem, no?, acompanyant, es va fer va sortir al carrer una manifestació de 1.000 persones. I allò va durar, ja dic, 2 mesos. O sigui, esclar, i aquí les dones, evidentment, que hi eren, perquè unes a les fàbriques, i moltes de les fàbriques són les que anaven al davant i les que aquella tarda van anar als bars a treure els homes, a dir, vinga, sortiu, que això ens interessa a tothom. Són fragments de Tarragona que això ha de formar part del Museu Històric. Estem parlant de diverses lluites, molt interessant, però aquí indirectament va acompanyat de la unitat i del companyerisme que hi havia entre diverses persones, i aquesta setmana hem pogut parlar amb diverses dones, sobretot hem parlat amb dones, que o van formar part d'aquestes lluites o els seus pares van formar part d'aquestes lluites, i una d'elles ens explicava això. Bueno, de fet, aquests blocs on jo vivia es deien les viviendes Helena. Eren en pisos que les mateixes empreses feien
pels treballadors. Suposo que anaven pagant una quota d'aquestes així, en plan mínima, amb el sou o rotllos d'aquestos. Ben bé això no sé com funciona, però crec que era una cosa així. I llavors, tota la gent que vivíem allà eren els treballadors de la mateixa empresa. I érem com un poble petit, perquè ens coneixíem tots, vull dir... De fet, avui dia jo continuo les amistats del meu barri, encara que ja fa anys que jo no... Jo vaig deixar de viure en aquest barri amb 14 anys. No sé si aquest fet de que la gent visqués en comunitats on tots es coneixien, eren de la mateixa empresa, afavoria desenvolupar aquestes lluites, Joan? Bé, eren qüestions que totalment diferents ara i que els mateixos empresaris de vegades feien els mateixos pisos que tenien els treballadors, de pas els tenien lligats perquè era una condició que el mateix salari servia per pagar el pis i tornava a l'empresari. El mateix entorn on convivien hi havia un economat o hi havia algunes botigues que també depenien d'ells, i era una estructura circular que al final sempre el que guanyava era l'empresari, no? El fet de viure junts també el que va propiciar era totes aquestes amistats i començar a veure que mancaven drets, i en aquest cas drets laborals i aspectes socials, no? I aquí és un element important en el qual se va anar transformant la societat. Pensem que jo el que es comentava és que, el comentava la Teresa i comentàvem aquí, que eren unes èpoques que no és les d'ara, eh? Vull dir que estàvem en una dictadura que, a més, la mínima que et bellugaves pues, quedava assenyalat i podien vindre a buscar qualsevol moment a casa, que, a més, hi havia molta repressió i, a més, sempre tenies l'amenaça al damunt del cos, i que, hòstia, tota aquesta gent va tindre aquest valor de lluitar per conquerir el que avui estem disfrutant, no? Com aquí diu. Després hi ha hagut més conquestes i més lluites, però que aquest valor se li ha de reconèixer. I també tirar una mica més enrere, i també jo de vegades ho dic en molts llocs, perquè de vegades s'ha de fer memòria també, no? Encara tenim milers de sindicalistes en aquest país, i en aquesta ciutat també en tenim alguns, que encara no sabem on són i estan desapareguts, i defensaven la llibertat, defensaven la democràcia, defensaven tot el món laboral, no? I que jo penso que és el que deia la Teresa, que s'ha de fer un memorial molt important en tot aquest col·lectiu de dones i homes que han lluitat per tindre drets, però també per tots aquests que també van lluitar per les llibertats i la democràcia, i que avui en dia, malauradament, encara no s'han pogut entregar a les famílies, no? I tot això és un conjunt d'anomalies que tenim a la nostra societat i a la nostra democràcia, en el qual penso que una mica de memorial històric i de reconeixement fa falta a totes les ciutats, eh? Uh-huh. Teresa? Bé, sí, estic d'acord. A veure, la memòria ens ajuda a reflexionar, a veure i reconèixer. A veure, aleshores, en aquell moment era necessari, avui sempre ho és necessari, però és que com que ens mancaven tantes coses, i per això dic que les dones, quan ens hi posàvem, teníem molta més cosa per reivindicar, la nostra pròpia llibertat, vull dir que hi havia... Aleshores, veure, els anticonceptius estaven prohibits. Uh-huh. Fins quan els pactes de la Moncloa no es van legalitzar. Això era una barbaritat tal, no? I determinades coses. A veure, jo la primera reunió que vaig anar de Comissions Obreres sobre l'any 68, que era en uns locals de l'església de Torreforta, allí em va semblar que tothom era molt gran i eren homes, només eren homes. I vaig pensar, ui, m'hi he ficat jo. Sí, que em va emocionar, que un company se va treure un paper del mitjó i va dir, voy a informaros de la reunión de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya. Home, va sobtar, clar. Eren companys que estaven fitxats i havien d'anar molt en compte, però al cap de pocs dies es va fer una manifestació que no me'n recordo per quin fet, si era pels fets de morts de Granada, no sé què. Tu, i al davant... Tot dones decidides, que inclús anaven a estirar un noi i la policia anava a estirar, que allò la desfèiem al cap d'una mica, la manifestació, no? Però totes van sortir. Mm. I això, doncs, esclar, era important. Segurament estaven fent el sopar, perquè, clar, elles, les dones de reunió, doncs, això, no? Aquella hora se feia de fer el sopar. I això, amb la gent jove... Hi havia una altra manera. Llavors, la manera de treballar, normalment paraves mitja hora per esmorzar.
es feia jornades seguides, parava mitja hora. Allà es feia. I després, les persones que teníem inquietuds i que volíem organitzar la gent, doncs també feies molt de treball, d'excursions, de companyonia. Vull dir, això l'Àngeles de la Fuente ho explica molt bé amb el tema de la Valmeline, eh? Les hores que es dedicava o que dedicàvem doncs, per parlar de la gent, de tots els problemes, i era la reivindicació de l'empresa contra els mètodes, contra els ritmes de producció, perquè tot aquests llocs es treballava a rendiment, i el rendiment era una trampa com una casa, perquè si arribaves al 120 per poder tindre una miqueta més de prima, si feia massa dies que feies 120, t'ho tornaven a medir, perquè el cronometrador no era més que un ull de cubero, eh, que mirava i deia, bueno, això es podria fer més de pressa, o allò, no? I la manufactura sí treballava molt d'aquesta manera. I a lluitar contra aquestes coses, eh, era el que et feia, doncs, tota la solidaritat, explicar-los i tot, etcètera. Em va molt bé que hagis tret l'Àngeles de la Fuente, perquè també hem parlat amb ella aquesta setmana, i precisament ens comentava coses molt similars ara a les que deies. La primera etapa fue muy dura porque yo empecé a trabajar en lo que llamaban el cuello, que era una cadena de trabajos que no sé si habéis visto la película de Tiempos Modernos, donde va viéndose una secuencia cortada en trocitos, trocitos, trocitos. Bueno, pues eso es lo que hacíamos nosotros con el cuello. Y era muy duro porque no te podías ni levantar al lavabo, ni tenías que hacer nada, solamente tenías las paradas, estaban establecidas, y fuera de esas paradas no te podías mover. No sé si és aquí on veiem la importància de les lluites socials i les lluites obreres per aconseguir drets, Teresa. És que no hi havia altre camí, i la història és aquesta. Hi ha molta gent que s'hi ha deixat la pell, anys de presó, però hi havia el convenciment de que si no ho feies així... Ara és diferent, ara tenim més llibertat, sortosament, però les formes de treballar són totalment diferents, individualitzades, ens fan competir entre nosaltres. Eh? I... aquestes situacions d'assetjament que passa, assetjament moral que passa a les empreses, eh? molta falta de, també de companyerisme, si no, moltes no passarien. Però és la forma en què ens fan treballar, que ens enfrenten entre nosaltres. Es treballava més col·lectivament. Joan, no sé si hem tornat enrere en algun aspecte, ja per acabar, que se'ns tira una mica el temps a sobre. Mira, jo em dono la sensació que anem a passos agegantats al darrere, no? Jo, el meu avi, me deia que quan ell volia anar a treballar tenien que anar a la plaça a les 5 del matí i passava l'encarregat i els aixecava la gorra i els deia tu treballes, tu no treballes, tu treballes, tu no treballes, avui, saps? I hem canviat el nom, però els fets són els mateixos, no? La precarietat que s'ha instal·lat en aquest moment i el poder que tenen les grans corporacions i empreses, doncs fan que les lleis inclús estiguin acondicionades al seu favor, no? I ens trobem així amb les situacions, doncs, dels treballadors que estan en empreses de treball temporal, que no saben si avui o demà tindran feina, les empreses multiserveis que exploten les condicions laborals anant per sota de convenis, incrementant hores de treball amb baixos salaris. Per tant, aquí s'ha de fer tot un canvi de mentalitat. No podem anar tal com anàvem al segle XIX o al segle XX, sinó que estem al segle XXI, amb noves formes de treballar, i haurem de sortir a lluitar, i hem de sortir a lluitar perquè això de les 40 hores ve del segle passat, i penso que en aquest moment el que toca és anar a repartir la feina, l'activitat laboral, anar a tindre 32 hores setmanals, perquè si no tindrem feina per tots. I aquest és un element en el qual s'haurem de començar a reflexionar la societat en general, els treballadors i treballadores, perquè no pot ser aquesta manera d'aquest sistema de treball en el qual ens tornen cada vegada més individualitzats i cada vegada ens expulsen més del mercat de treball perquè cada vegada està més automatitzat. I aquesta societat s'ha de transformar, i s'ha de transformar mirant els ulls de les persones, no?, i de les necessitats.
Teresa, no sé si vols afegir alguna cosa més ràpidament. No, estic completament d'acord. Les dues reformes laborals ens han destrossat, amb això de la precarietat, i han modificat condicions per les que s'havia lluitat. Contra les empreses de treball temporal, doncs han d'aplicar el mateix conveni de l'empresa, però l'empresa no té per què... Llavors, multiserveis, a què t'agafes? No? Sempre destrossar-ho. I amb una empresa conviuen 10 empreses. Això són elements que ens divideixen més i que, evidentment, són molt més productius gràcies als avenços que hi ha. Per tant, és hora de rebaixar les hores de treball i repartir el treball i repartir la riquesa, que hi ha gent que aquestes dues crisis tan fortes n'han acumulat molts i no els volen deixar anar. Doncs moltes gràcies, Joan Llor, també Teresa Fortuny, per atendre'ns durant aquest matí uns minutets. Moltes gràcies per tot el que heu explicat. Han sortit coses molt interessants i segurament en podrem tornar a parlar algun altre dia. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. Moltes gràcies, bon dia.